Doncs bueno, esteu tots... Sí? Puc començar? Sí? Bueno, doncs bon dia a tots i a totes, gràcies per ser aquí. Avui, com sabeu, us hem convocat per presentar-vos el balanç del programa de fosses de l'any 2023. En aquest moment estem en fase de desplegament del pla de fosses que abarca els anys 2023-2026 i que compta amb un pressupost de 4,5 milions d'euros. Recordar que Catalunya ha estat pionera en aquesta política pública. L'any 2009 es va aprovar la llei 10/2009 sobre localització i identificació de les persones desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura franquista i la dignificació de les fosses comunes. Una llei que va ser pionera i que ens situa a l'avantguarda a nivell de l'Estat. Per contextualitzar una mica, la planificació de les actuacions en fosses es centra en tres línies estratègiques. La primera és la recerca de persones desaparegudes, internacionalització de la recerca i documentació de les fosses. Una segona línia que treballa en la dignificació dels espais de fosses, la senyalització dels indrets de fossa en els quals s'hagi realitzat algun tipus d'intervenció i també les senyalitzacions i dignificacions de les fosses situades en cementiris. I en tercer lloc, intervencions programades i d'urgències en fosses. Durant aquest any 2023 hem intervingut en 15 fosses, hem exhumat 124 individus dels quals estem extraient el perfil genètic i també durant aquest any hem retornat 7 cossos a familiars i hem reinhumat 180 individus no identificats i els hem reinhumat amb dignitat. Això significa que hi ha centenars de cossos que estaven en fosses abandonades i en risc de desaparèixer i que ara reposen amb dignitats en cementiris. I significa també que hem pogut reparar directament a 7 famílies i indirectament a moltes més perquè aquest èxit ho és del conjunt de la societat. Malgrat no són els únics indicadors a utilitzar per avaluar la política pública de fosses, podem parlar que aquest darrer any d'unes xifres elevades de fosses obertes, d'individus exhumats, identificats i de retorn. A dia d'avui podem qualificar aquest primer any d'implementació del pla d'una implementació d'èxit. Per què doncs són bons aquests resultats globalment? Us diria per 4 qüestions, perquè hi ha hagut un augment dels pressupostos destinats a l'execució del pla de fosses, com us he comentat abans, hem arribat fins als 4 milions i mig d'euros, perquè tenim uns professionals d'una alta vàlua, implicació professional i personal en aquest treball, perquè tenim una metodologia que ja es va consolidant i esperem continuar consolidant-se i, per tant, doncs amb uns resultats cada cop millors, i a tot això s'hi afegeix l'ús pioner de tecnologia punta, georadars i drons, que ens ajuden a utilitzar millor els recursos, amb més possibilitat d'èxit, i aquí sí que som pioners en l'Estat en l'ús d'aquestes tecnologies. En paral·lel a aquestes actuacions, també subratllar la importància de l'elaboració, de la construcció de memòries multidisciplinars de les excavacions que s'elaboren i s'entreguen a les famílies i als ajuntaments i que estan disponibles pel conjunt de la ciutadania a la pàgina web. Són documents amb valor científic important que detallen tota la informació que tenim d'aquests casos. Aquestes memòries busquen fer realitat el principi del dret a la veritat de les víctimes i també del conjunt de la societat i, a més, poden servir en un futur com a prova si s'inicien alguns processos judicials. També, a part d'aquestes memòries multidisciplinars, que us convido a veure-les, realment hi ha molta informació i és un treball molt ben recollit amb una perspectiva
tècnica, multidisciplinar, de tècnics de diferents disciplines que aporten molt valor al dret a la veritat, però també molt valor acadèmic. També una altra qüestió rellevant a tractar és que cada cop va prenent més importància la qüestió dels objectes que es troben. Una importància també en el camp acadèmic i en el camp de política pública, lligat amb el dret a la veritat de les famílies i de la societat. Aquí també us volem comunicar que iniciem la construcció d'un cens digital d'objectes trobats a les fosses. Són objectes que porten informació sobre les circumstàncies de la mort de les persones exhumades i també de la seva vida quotidiana. No només tenen un valor evidentment humà, sinó que també contenen informació que és molt valuosa i molt útil per avançar en el coneixement científic i que ajuden també en la construcció i en fer realitat aquest dret a la veritat. En un altre ordre de les coses, hem d'esmentar també treballs de documentació que du a terme el departament i que són importants també per fer avançar aquest coneixement científic sobre el passat recent, durant massa temps en l'oblit, i en aquest sentit podem destacar, per exemple, un primer treball que documenta la desaparició i possible inhumació de brigadistes internacionals de la brigada Talman. Aquest estudi ha generat molt d'interès al nostre país, però també a altres països, i entenem que aquest fet demostra que encara hi ha feina per fer per reconèixer i reconèixer el sacrifici de tants homes i dones vinguts d'arreu del món per a lluitar per la democràcia del nostre país. Aquestes són, doncs, les principals actuacions que destacaríem d'aquest any 2023, les pròpies intervencions a fosses, les memòries multidisciplinars que acompanyen aquestes intervencions, aquest cens digital d'objectes que ho presentem com a novetat i que creiem que aquí sí que podem ser pioners i aportar el dret a la veritat tant individual com col·lectiu, i totes aquestes treballs de documentació extres doncs, que anem realitzant des del departament amb una dimensió també internacional. El futur, i després ja passaré la paraula al director general, però sí que unes pinzellades del futur. L'any 2024 continuarem treballant, desenvolupant, implementant aquest pla de fosses. Ja tenim una primera planificació d'intervencions. Aquestes estan distribuïdes pel territori i han estat seleccionades per criteris tècnics, fosses en risc de desaparició, tant de la Guerra Civil com de repressió, i fosses documentades. Posarem tot el nostre coneixement i els recursos per obtenir èxit en aquestes inhumacions. I ja per tancar una petita reflexió, malgrat aquests enormes esforços de recerca de persones desaparegudes, hem de ser conscients que fa 85 anys que va acabar la Guerra Civil, fa 50 que va acabar el franquisme, molts soldats, a més, no van tenir descendència, hi havia també soldats, molts soldats de fora al territori, i la seva pista es perd en la història. Això vol dir que no podem avaluar l'èxit de la política de fosses exclusivament amb l'indicador del nombre de persones exhumades i el nombre de persones identificades, encara que, doncs, que la valoració d'aquest any és positiva, i també ressaltar que la política de fosses té una dimensió de dignificació d'espais i de reparació simbòlica col·lectiva. I per això estem donant un impuls molt decidit al vessant pedagògic de la memòria democràtica, especialment per les noves generacions. Fer política de fosses vol dir fer política de construcció de ciutadania, explicar què va passar i dignificar com a país les despulles anònimes. Tots i totes som hereus de les persones que van donar la seva vida per la democràcia i per la llibertat d'aquest país, i aquesta dimensió més simbòlica i més col·lectiva és el sentit
també de la política de fosses i del conjunt de les polítiques de memòria del govern de la Generalitat. Ara sí, doncs, donaré pas al director general, que entrarà en molt més detall en aquestes qüestions, en la valoració doncs, de les actuacions realitzades aquest 2023 i en aquesta planificació futura. Gràcies. Gràcies, consellera. Bon dia a totes i a tots. Com s'acaba de dir, aquest any hem aconseguit identificar i entregar 7 individus gràcies al programa d'identificació genètica que va començar el 2016. Ja són, per tant, 25 persones identificades des d'aquell any i 35 cossos identificats des del 1999. D'aquestes 7 identificacions, 3 corresponen a la fossa del Mas de Santa Magdalena, a Móra d'Ebre, 3 a la Sorpe, al Prat del Fuster, i un exhumat al cementiri de Reus, el senyor Cipriano Martos. Com deia la consellera, aquests resultats són fruits del treball rigorós i coordinat dels diferents equips que treballen en el Pla de Fosses. Hi ha historiadors, hi ha arqueòlegs, hi ha genetistes, hi ha antropòlegs i també forenses, i el fruit d'aquest treball conjunt és el que us estem presentant avui. Vull recordar que els tècnics i tècniques del departament també duen a terme recerca documental que no sempre acaba en l'obertura d'una fossa. Se'ns adrecen centenars de famílies que busquen un desaparegut i des de la Direcció General de Memòria Democràtica fem una recerca documental a tot tipus d'arxius i enviem a les famílies un document amb aquesta recerca documental que ressegueix l'itinerari d'aquesta persona fins que li perdem la pista. Com deia la consellera, la política de fosses, la política de memòria, passa també per la dignificació i per la satisfacció del dret a la veritat, i aquesta recerca documental és una eina molt important per satisfer aquest dret a la veritat, que és un dret de les famílies, però que també és un dret de tota la societat catalana. Detallaré algunes de les intervencions més importants que hem tingut. Vam intervenir al cementiri de Masdenverge, al Montsià, i vam recuperar les restes de 34 soldats de l'exèrcit franquista que van morir durant la batalla de l'Ebre, i també vam exhumar molts objectes que ens diuen moltes coses de les circumstàncies de la seva mort i també de la vida quotidiana d'aquests soldats. Seguidament vam intervenir a dues fosses a Bovera, a les Garrigues, fosses de retirada o de guerra civil, i vam exhumar 26 cossos de soldats republicans. És a dir que en els propers dies intervindrem en una altra fossa de Bovera, de les Garrigues. A les Garrigues va tenir lloc una batalla també molt important que va deixar molts morts, sobretot republicans. I entre octubre i entre octubre i desembre vam intervenir a l'ermita del Remei, a Flix. Es tracta d'una fossa que vam trobar accidentalment quan s'hi van fer unes obres, però vam localitzar una persona, una veïna del poble, que havia treballat com a infermera en un hospital de campanya aquí a l'ermita del Remei. En total hem exhumat 45 cossos de soldats republicans que van ser atesos i que van morir en aquell hospital de campanya, però continuen els treballs d'exhumació i, per tant, és possible que aquesta xifra augmenti. I com tots i totes sabeu, entre desembre del 22 i el gener del 2023 vam intervenir també a Reus, a una fossa històrica del cementiri, per exhumar, a recuperar i identificar les despulles del militant antifranquista Cipriano Martos, que van identificar i que vam entregar a la seva família, que el va inhumar al cementiri a Huetortájar, a Granada. Hi ha hagut altres intervencions a Vespella de Gaià, a Tivissa, a Corbera d'Ebre, Palma d'Ebre, a Ulldecona, a Flix i també a Llavorsí, algunes amb èxit i alguna, com la de Llavorsí, sense èxit, perquè, com deia la consellera, fa 85 anys que va tenir lloc la Guerra Civil i algunes fosses han desaparegut o han quedat sepultades per obres públiques. En total, el departament ha exhumat fins a 124 individus i de cadascun d'aquests individus s'ha elaborat o s'està elaborant una memòria multidisciplinar
on tenim tota la informació elaborada per historiadors, per antropòlegs, per arqueòlegs i pels genetistes. Com deia la consellera, aquestes memòries per nosaltres són molt importants perquè donen compliment al principi de la veritat, permeten conèixer les circumstàncies de la mort d'aquestes persones desaparegudes i eventualment poden servir d'element probatori en processos judicials. Paral·lelament a les exhumacions en fosses, vam intervenir en 34 punts on hi havia restes en superfície. Això és un fenomen bastant que succeeix amb molta freqüència a Terres de l'Ebre. Recordem que la batalla de l'Ebre va ser una batalla terrible i que moltes vegades els soldats no tenien les condicions ni el temps per enterrar els seus companys i aquests van quedar en superfície i la terra encara avui ens continua donant aquestes restes que nosaltres recollim, fem anàlisi genètica i reinhumem amb dignitat. Ja estem ja desplegant les següents actuacions del que queda d'any i de l'any 2024. Intervindrem a punts de la batalla de l'Ebre, però també a la Noguera, al Segrià i al Pallars. I ho farem a fosses a fora de cementiri, en risc de desaparició, algunes de repressió, altres de guerra i altres dins de la categoria de fosses de guerra, algunes fosses de retirada, soldats republicans que es retiren i en alguns casos són executats pels soldats franquistes. Com ha destacat la consellera, hem explorat l'ús de drons i georadars d'ones electromagnètiques d'alta freqüència i també intel·ligència artificial per detectar millor possibles fosses i per localitzar restes en superfície. D'aquesta manera reduïm temps i costos i també podem ser més eficaços en la recollida de restes en superfície, especialment a la batalla de l'Ebre. Veieu aquí el dron que vam utilitzar a l'esquerra, el dron que vam utilitzar al Mas de la Pila, a Corbera d'Ebre, i a l'esquerra doncs, l'ús d'aquest georadar que ens va ajudar molt a localitzar les fosses de Bovera. Aquí podeu veure una imatge presa pel dron. La idea és després processar aquestes imatges amb intel·ligència artificial i que la intel·ligència artificial ens ajudi a detectar, en primer lloc, restes humanes i, en segon lloc, estructures com trinxeres on amb molta freqüència enterraven els morts o s'hi dipositaven amputacions. Com assenyalava la consellera, una de les xifres més significatives d'aquest any és la d'objectes que hem trobat a les fosses, objectes de la Guerra Civil que s'han recuperat a les fosses excavades. Només aquest any, només el 2023, els arqueòlegs del departament han rescatat més de 1.200 objectes. Són objectes molt variats. En alguns casos són objectes sanitaris o quirúrgics associats a hospitals de campanya que ens ajuden moltíssim a conèixer millor com funcionava la sanitat republicana. I jo crec que d'aquí uns anys es reescriurà la història de la sanitat republicana. De fet, ja s'està fent gràcies a les troballes que estem realitzant a les fosses. S'havia cregut durant molts anys que la sanitat republicana era una cosa improvisada, una cosa que no funcionava, i estem trobant objectes que demostren que no, que hi havia uns punts sanitaris molt organitzats i que funcionaven molt bé i que a més van servir perquè metges que després esdevindrien molt famosos a Catalunya i fora de Catalunya doncs practiquessin noves tècniques per guarir els soldats. En altres ocasions trobem objectes que ens diuen molt de l'origen i de la vida quotidiana d'aquests soldats. Per exemple, aquest paquet de paper de fumar o un anell on vam trobar una inscripció i vam descobrir que era un anell que s'havia fabricat a Gran Bretanya. Això ens indica que va haver algun soldat, algun brigadista internacional d'origen britànic que va estar en aquell lloc. I en alguns casos ens aporten informació sobre la identitat de les persones o sobre també les relacions d'aquestes persones. L'objecte que veieu aquí és un penjoll amb la cara d'un nen i és obvi que és un objecte que té un component humà i emocional molt important. Com ha anunciat la consellera, estem treballant en l'elaboració
d'un banc digital d'objectes que seria pioner i que hauria de servir perquè historiadors, mitjans de comunicació, associacions i perquè la ciutadania en general conegui més d'aquests objectes, d'aquesta cultura material que ens serveix, com deia abans, per conèixer millor les circumstàncies de la mort d'aquestes persones i la vida quotidiana d'aquests soldats. Ens serveix, en definitiva, per fer avançar el coneixement científic i per satisfer el dret a la veritat. I per últim vull remarcar l'èxit també en els treballs de documentació. El dret a la veritat i l'avanç de la ciència són eixos importants de les polítiques de memòria i en aquest sentit els treballs de documentació que elaborem al departament són eines molt importants que ens permeten conèixer molt millor el passat, planificar exhumacions o activitats de difusió de la memòria democràtica i satisfer aquest dret de la veritat, que insisteixo, és de les famílies i també és de tota la societat catalana. Vam anunciar fa ja uns mesos el treball de documentació sobre els expedicionaris catalans a Mallorca del 1936 i recentment també vam publicar un estudi sobre brigades internacionals. Vam documentar els llocs de desaparició i possible inhumació de més de 300 brigadistes de la brigada Talman i en aquest moment estem treballant per documentar també llocs de desaparició i d'inhumació de brigadistes irlandesos, britànics i americans. Aquests estudis, ja s'ha dit, han generat molt d'interès, no només a Catalunya, sinó també fora del nostre país. Hi ha hagut mitjans austríacs, neerlandesos i nord-americans que ens han demanat informació i que s'han interessat molt pels seus nacionals caiguts o desapareguts a Catalunya i també m'ha rebut moltes consultes per part d'acadèmics i associacions. És aquest treball científic, aquest treball de documentació, com deia, és molt important per conèixer millor el passat i per satisfer el dret a la veritat. I per part meva, res més. Us apropo el micro i us agrairia que us presentéssiu, d'acord? Hola, Emili Vella del Punt Avui. Aquest cens d'objectes, quan, a partir de quan es podrà consultar i on es guarden? Sí, no? Jo. Estem començant ja a treballar amb la plataforma digital per intentar implementar aquest cens al 2024. Aquests objectes, en molts casos, la majoria de casos es retornen a les famílies i a famílies que decideixen inhumar-los amb les restes humanes i a famílies que decideixen guardar-los o cedir-los en alguns museus i el que volem fer nosaltres és fotografiar-los, descriure'ls perquè hi pugui accedir tota la ciutadania. D'acord? Es guarden amb les restes humanes abans de retornar-los o bé als ajuntaments dels llocs on s'ha realitzat l'exhumació o bé a les famílies. Sí, hola, soc Jordi Roles, del programa Tot es mou de TV3. Aquest any heu actuat en una quinzena de fosses, he vist que l'any que ve ho fareu en 11 més. Quantes fosses es calcula que hi ha en aquests moments encara a Catalunya i d'aquestes en quantes heu intervingut? Bé, hi ha el mapa de fosses que està disponible a internet, que és una part important del Banc de la Memòria, hi ha documentades 915 fosses. 915 fosses, algunes de les quals han desaparegut, algunes de les quals ja han estat exhumades i algunes van ser exhumades ja durant el franquisme, quan la dictadura va decidir traslladar, sense el coneixement dels familiars, centenars de restes al Valle de Cuelgamuros per elaborar aquest fals relat de reconciliació. Si excluem les fosses desaparegudes, les fosses que es van obrir als anys 50-60 i les fosses que hem intervingut, hi hauria aproximadament unes 710 fosses. Pot resultar estrany que digui aproximadament i que no digui un número exacte, però hem de tenir en compte que algunes fosses han estat parcialment desaparegudes i que de vegades doncs, una recollida de restes doncs, ens fa descobrir una nova fossa. Per tant, parlaríem d'unes 700 fosses que encara hi ha a Catalunya. I parlem de fosses dins de cementiri i fora de cementiri. D'aquestes, com dèieu, hem exhumat una quinzena i en total aproximadament 90 fosses han estat exhumades.
per part de la Generalitat des que va començar la política pública de fosses. Sí. Francesc? Sí, hola, bon dia. Soc el Sergi de l'Agència EFE. Només preguntar sobre el tema del cens, si hi ha alguna, quina seria la dotació econòmica prevista doncs, per poder posar en marxa doncs, aquest cens d'objectes que trobeu a les fosses comunes. Doncs l'estem pressupostant encara, però el més important serà la plataforma digital, perquè aquests objectes ja els hem fotografiat. No? És que ara els vulguem fotografiat, ja han estat descrits i fotografiats, i per tant del que es tracta és de crear aquesta plataforma digital que farem amb els serveis també de tècnics del departament, i a partir d'aquí començarem a pujar aquestes fotografies i aquestes descripcions. En tot cas, aquests objectes ja estan descrits i les memòries interdisciplinars que hem esmentat, i aquestes memòries interdisciplinars estan disponibles per tothom al mapa de fosses. Un pot entrar al mapa de fosses, clicar a la fossa que li interessi i allà apareixerà tota la documentació que hi ha a la fossa, i li apareixerà també aquesta memòria interdisciplinar on també es parla dels objectes. Yeah. Natàlia Ramon, de Catalunya Ràdio. Les fosses que teniu previst obrir ara el 2024, dèieu, es fa amb criteris científics, òbviament. Podríeu explicar una mica quins són aquests criteris? Per què decidiu obrir una fossa, no sé, a l'Ebre i deixeu per més endavant una del Segre? M'ho invento. Sí, clar. Hem parlat d'11 fosses que començarem a obrir ja, a partir de la setmana que ve, i durant les primeres setmanes del 2024 n'obrirem moltes més. El que passa que nosaltres planifiquem de més en més. Per què? Perquè és molt difícil planificar. Hi ha casos en què intervenim una fossa que ens dona molta més feina de la que esperàvem. Seria el cas de l'ermita de Flix, on esperàvem trobar una fossa i en vam trobar tres. Moltes vegades hem d'interrompre els treballs perquè ens avisen que hi ha restes humanes en superfície, llavors hem d'actuar d'urgència i les hem de recollir, òbviament. Per tant, n'obrirem moltes més que aquestes 11 que he esmentat. Els criteris tècnics els ha esmentat la consellera. Busquem intervenir en fosses fora de cementiri que estan en risc de desaparició. En un cementiri és un terreny acotat, protegit, i és més difícil que desapareguin les fosses i les restes. Fora de cementiri és bastant més fàcil que un incendi, una inundació o fins i tot una obra danyi una fossa. També intervenim en fosses documentades. Abans de l'obertura de la fossa hi ha un treball molt exhaustiu de documentació que es basa en documents d'arxiu, per exemple, registre civil, registres de cementiri, i també en fons orals. És molt important documentar abans d'actuar, perquè moltes vegades, si seguíssim només la memòria oral, intervendríem en espais on no tindríem èxit. Per tant, parlem de fosses en risc de desaparició, fora de cementiri i documentades. Òbviament, també tenim en compte, doncs, com en el cas de Masdenverge, va haver uns treballs al cementiri, van danyar aquella fossa i vam decidir intervenir d'urgència amb els resultats que us hem explicat. Hola, sóc la Carina de la xarxa. Volia també fer balanç de la recollida de mostres d'ADN per part de familiars per poder-se identificar després les restes. Quin és el balanç que teniu actualment? Com està anant aquesta recollida? Recordo que va haver-hi un canvi també de metodologia. Primer recollia sang, ara recull saliva, i com a tal, doncs, els anys de supervivència d'aquestes mostres també són més reduïdes que no les de sang. No sé si podia fer un balanç de tot plegat. I tant. Disculpa, un moment. Sí, perdoneu. Tenint en aquest moment 612 perfils genètics, millor dit, a data 1 de desembre teníem 612 perfils genètics. Nosaltres, com bé ha dit, recollim l'ADN a partir d'una mostra de saliva perquè és molt menys costós i és molt més fàcil per a les famílies. I a més, després de la pandèmia, les
tothom està acostumat a introduir un bastonet a la boca o al nas. Aquest ADN es seqüencia i, per tant, nosaltres després el que creuem és la seqüenciació de l'ADN. Per tant, aquesta seqüenciació no es pot destruir, la tenim emmagatzemada amb eines informàtiques i això és després el que creuem en la seqüenciació de l'ADN que extraiem de les restes que trobem a les fosses. És un mètode que, com deia, és molt més barat i té totes les garanties tant de privacitat com de conservació. Volia demanar que heu mencionat que hi ha fosses que podrien estar en perill de desaparició, no sé si teniu un nombre o alguna xifra sobre això, i també no sé si esperàveu potser, tenint en compte la magnitud de les fosses i els cossos que s'han exhumat, no sé si esperàveu poder retornar més cadàvers de les famílies, n'heu retornat 7, no sé si podeu fer un balanç sobre aquesta qüestió. Pots fer el balanç? No? Clar, qualsevol fossa que està fora de cementiri està en risc de desaparició, perquè pot haver una ampliació d'una carretera, pot haver un incendi, pot haver una inundació que faci sortir les restes, que s'endugui les restes i que faci, per tant, desaparèixer les fosses. I és per això que la nostra prioritat és actuar en aquestes fosses fora de cementiri, perquè hi ha un risc evident de desaparicions. Hem trobat en fosses que estaven ben documentades, teníem memòria oral d'aquella fossa i hem fet tots els esforços per trobar-la i ha desaparegut i després ens han dit que l'any 60 o l'any 70 es va construir una carretera i clar, els anys, la cultura de la memòria ha canviat moltíssim en les últimes dècades. Als anys 60, 70, fins i tot 80 es feia una carretera, es trobaven restes humanes i allò no tenia cap valor, allò s'apartava. I això va fer que es desapareguessin moltes fosses. Afortunadament, aquesta cultura de la memòria ha canviat i ara quan hi ha un veí o Mossos d'Esquadra, bombers o agents rurals que troben restes, ens avisen i ens permet intervenir per recollir aquelles restes i per descobrir una fossa. I disculpa, la segona pregunta que has fet... Nosaltres, com ha dit la consellera, som molt conscients de les dificultats d'aquesta recerca. La Guerra Civil va tenir lloc fa 85 anys, va haver una dictadura llarguíssima que va imposar un oblit sobre els morts republicans, va haver un creixement econòmic als anys 50, als anys 60 i als anys 70 i, per tant, sabem que algunes fosses van desaparèixer. Sabem que molts familiars d'aquests desapareguts han mort. Sabem també que molts dels soldats que venien a lluitar a la Batalla de l'Ebre o al front del Segre venien d'altres llocs de l'Estat o de fora de l'Estat que no van deixar descendència i que potser no tenen familiars o els seus familiars no coneixen des d'Estats Units o des d'Alemanya o des de Dinamarca, no coneixen la tasca que fem. Per tant, nosaltres sabem que les xifres d'identificació, tot i que comparativament són molt bones, però mai s'acostaran al 50% o al 60%. Hem de tenir en compte tot aquest temps transcorregut i la nostra política de fosses ha d'adaptar-se al moment en el que estem, que és un moment de post-transició i és un moment en fi, molt llunyà de la Guerra Civil. L'important, com deia la consellera, és obrir aquestes fosses, exhumar els cossos, la qual cosa vol dir treure'ls d'aquestes fosses indignes fora de cementiri i reinhumar-les dins de cementiris i paral·lelament dur a terme tota aquesta feina pedagògica de difusió, de dignificació i de commemoració d'aquestes persones que van lluitar aquí o que van ser represaliades aquí i que mereixen que les recordem i que aquest record ens serveixi per construir ciutadania.